Són els 20 sanitaris de l'àrea de salut de la Marina Baixa que es jubilen enguany. La direcció de l'hospital es diu adeu amb un homenatge especial. Un comiat fet amb música, la que fan els seus companys, 24 treballadors del centre, que componen la banda de sanitaris. Infermeres, auxiliars, metges i músics que comparteixen la seva gran passió amb els seus companys que se'n van. Volver a esta casa y tener a todos los compañeros con orgullo, homenajeándonos a todos los que hemos pasado tantas horas con ellos y el grupo este que emociona mucho. En este acte toque, desde el primer any que es va fer, que va ser per al 25 aniversari de l'hospital, es va plantejar fer algo diferent i pues, vam pensar que tots els músics que formaven part del departament ajuntar-nos un poc cada un en l'instrument que sap tocar i intentar fer algo divertit per a despedir els companys que es jubilaven i per a felicitar el Nadal als companys de l'hospital i del departament. Amparo toca el clarinet des que era menuda. La carrera d'infermeria la va allunyar de la música. Esta és una gran oportunitat per a tornar amb ella. Fer algo aixina, oferir el que sabem fer en l'entorn este hospitalari, aportar algo d'art, diguem, en la música, pues em pareix una bona llavor. Boleros, música de Nadal i fins i tot la marxa Radetzky. Però fent honor a la tradició de moros i cristians de la zona, són les marxes festeres les més celebrades del concert.